Els viatges de Joan Escanadret. Vet aquí que una vegada hi havia un noi molt aventurer que es deia Joan Escanadret. Quan es feia de nit, Joan, des de la seva finestra, passava hores i hores mirant el cel, les estrelles i la lluna. En Joan sempre havia somiat en ser pilot d'una nau espacial i volar molt amunt fins a arribar a tocar la lluna. Aquella nit va esperar que els seus pares estiguessin dormint i se'n va anar a cercar la seva nau espacial feta de cartró. Va dir les paraules màgiques i volant va sortir per la teulada de la seva casa. Des d'allà dalt tot es veia molt petit. Tots els arbres del jardí i la seva casa semblaven de joguina. Va volar tant i tant amunt en la seva nau que va arribar fins on estava la lluna. Però de sobte un cop de vent fortíssim va fer que la seva nau comencés a donar voltes i més voltes fins que va caure en un planeta molt petit que tenia forma de dineret. Aquell planeta es deia Planeta Patufet. Era tan petit el planeta que només hi vivia un nen molt petit al que li deien Patufet. Com que era tan petit com un gra d'arròs, en Joan Escanadret no ho va veure i gairebé ho va esclafar en la seva nau. Viatge que viatjaràs, en Joan en la seva nau va arribar a un planeta curiós que es deia el planeta Xocolata. En aquell planeta tot era diferent. Per començar, quina bona olor que feia! Tot estava fet de xocolata. La gent, les cases on vivien, les muntanyes, les plantes, les flors i fins i tot els carrers eren rius de xocolata calenta i dolça. Però com que eren tan llaminers, de tant menjar xocolata, agafaven tots un bon mal de panxa. Viatge que viatjarà, en Joan en la seva nau va arribar a un altre planeta. El planeta del sabó era el seu nom. Els nens i nines que vivien allà estaven fets de sabó, tots anaven molt nets i sempre feien molt bona olor. Però amb una cosa molt estranya que sortia quan parlaven. De la boca sortien bombolles màgiques i no paraules. Aquelles bombolles eren molt delicades. Amb un cop de vent s'elevaven pels aires i quan en Joan intentava agafar-les dins les seves mans desapareixien com per art de màgia. Viatge que viatjarà, en Joan en la seva nau va arribar al planeta del gel, on sempre feia molt de fred i tiritaven les dents. Allà, els nens eren glaçons de gel, que vivien durant tot l'any ficats dins la gelera. Menjaven gelats de vainilla i nata, i per beure granissats d'orxata. No preneu mai el sol? Els hi va preguntar en Joan. El sol? Que t'has tornat boig? Ja no seríem tan durs com el gel i ens fondríem a l'instant, varen contestar dins glaçons. Viatge que viatjaràs. Fins a l'últim planeta en Joan va arribar. El planeta del paper era el seu nom. Les cases eren petites, els sostres de cartolines i de paper colorits. El més fort d'aquest París era el nin de cartó, que portava una medalla en què deia campió. Hi havia també una noieta feta de paper de Xina, lleugera com una ploma i que era una gran ballarina. Però un gran problema tenien. Si el vent bufava fort, tot per l'aire sortia. Així va passar, i amb un cop de vent, en Joan en la seva nau, tot donant voltes va aterrar un altre cop en la seva casa. De sobte, quina sorpresa es va trobar! En el seu llit estava ficat! Tot l'havia somiat. El planeta de la xocolata, el planeta del sabó, el planeta del glaç i el planeta del paper estaven tots dintre dels seus somnis. I des d'aquell dia, cada nit quan en Joan Escanadret es ficava a dormir en el seu llit, somiava que volava a un planeta nou, on vivia fantàstiques aventures i es feia amic de tots els nens i nenes que vivien allí. I conte contat, conte acabat.